Vols convertir-te en un mestre en el gai saber de l'escenografia per Wargames? Has arribat al lloc correcte, al taller d'escenografia de Garrotxa Mitjana. Si vols fer taules com aquesta o aquesta, com això o com això, doncs agafeu les eines i acompanyeu-me cap al taller. Benvinguts! Bueno, gent, benvinguts al nou tutorial. Avui us ensenyaré com fer el flocking, que el flocking és la tècnica que utilitzem nosaltres, Garrotxa Mitjana, sobretot jo, l'Albert, per fer la gespa dels llocs. És el que feia servir Workshop als bons anys, o sigui, el que era com principi de sisena, final de cinquena, que és la clàssica gespa ferroviària, ¿vale? Jo faig servir un producte, que és el Turf, li diuen els de Woodland Cynics, ¿vale? Woodland Cynics, aquesta marca, és la puta millor marca que hi ha per qualsevol cosa que vulgueu fer d'escenografia. Arbres, productes d'aquests, tant sigui com gespa, aplicadors, eines, motius de roques... Qualsevol cosa és la millor marca. No és barata, tampoc és cara. Us ho podeu fer vosaltres si volguéssiu, però mira, saps què? No em ve de 10 euros de gastar això, a part amb aquestes bosses. Amb aquestes tres que farem servir avui et dona per fer una taula sencera gairebé que de 120 per 120 centímetres. Llavors és com... Bueno, no sé... prefereixo gastar-me cèntims en aquestes coses que no en miniatures Workshop. Llavors, bueno, jo faig servir sempre tres colors, ¿vale? Faig servir l'herba cremada, el Bluegrass T44, el T46, que és el Wits, que és com més fosc, o sigui, és molt claret, molt fosc, i el Green Blend, que és com una barreja de verds mitjans. Llavors, la teoria està... Com la teoria està... Veieu això d'aquí? Vale? Llavors és com... la cosa està per on... Veieu que l'herba, que és com al costat de les pedres, aquí a les juntes i tot, és més com... Bueno, ha de ser... O sigui, a la natura aquest tipus d'herba és més alta. Llavors farem servir el fosc. Llavors, parts com aquí dalt, per aquí a les vores, que toca més el sol, l'herba s'asseca. Llavors, què has de fer? Ficar el claret. I llavors, tota la resta fiques al mitjà. Vale? Això ho veurem amb la morella que he fet de... aquesta d'aquí, que serà el que farem el flocking, vale? Llavors és com has de tenir ja la base feta amb la sorra i llavors se li fica a sobre. Jo sempre pinto la base marró, perquè són els nostres colors. No sé, potser si és molt friqui ho pots pintar de verd i fas old school 100%, i si no, bueno, això, però bueno, que ja veureu que quedarà superbé. Doncs bueno, començarem aplicant cola blanca per aquí, vale? I llavors amb un pinzell amb aigua l'acabarem d'aplicar, d'acord? Ara jo estic fent servir aigua calenta perquè em fa molt fred per casa. Llavors és com ara, més o menys, heu d'aplicar per tot arreu allà on vulgueu gespa. Llavors, si estiguéssiu fent camins, coses d'aquestes, mai has d'aplicar gespa allà. Per què? Perquè és on passa la gent i la gespa no hi creix. És com a tila i els uns. Doncs això. Llavors, bueno, mica en mica, d'acord, es va aplicant tot. També, si us passeu, no passa res, perquè llavors amb el dit la podreu treure. I és com aquí, a la vora de la muralla, per aquí. Sempre treballeu amb trossos molt grossos, ¿vale? I, de fet, els trossos intermitjos, que és com on no ficareu... O sigui, si acabeu de treballar aquí i aquí, fiqueu gespa només per aquí, perquè si no després, com tocareu amb cola blanca al puesto, quedarà una mica raro. Això al final són trucs que va donant l'experiència. I això, treballeu sempre en zones més o menys grans, perquè així us estalvieu. D'acord? Llavors, bueno, la cola diluïda, però tampoc molt, perquè si no tampoc enganxarà i farà la seva feina. Vale, per aquí... Veieu per aquí que vaig deixar els rajols expressament, per aquí també, que creixin com les males herbes per allà. I bueno, ja si fa no fa ho tenim gairebé tot. Vale, i ara anirem per aplicar el producte. Llavors sempre es comença pel fosc, que és el Wits, aquell el de l'herba alta, que representa això com aquesta herba fosca, o sigui que realment és com pintar, que has de fer com il·luminacions i ombres i aquestes coses, però aplicat al que se'n diu el flocking, que és tot un art. Trobareu molts vídeos al YouTube, però bueno, jo us faig així, que és la versió fàcil
perquè ni em fallo el producte ni és cap misteri. A part aquest sempre queda bé, no fa falta un aplicador com la gespa electrostàtica. Us explico, jo com sóc extremadament endreçat ho tinc tot en 3 tàpers. La fosca, la clareta i la mitjana. Llavors començarem per la fosca. Vale? Llavors la fosca, el que s'ha de fer és, en aquests puestos entre les pedres, gairebé com a totes les vores. Per què? Perquè ja els animals no hi van a pasturar, no s'ho menja, i toca molt poc al sol. Llavors és el punt on l'herba creix més. I d'aquestes pedretes també els hi fotrem al voltant. Vale? Aneu amb una mica de cura, però bueno, al final tampoc és exacte, i la natura tampoc és exacta, llavors és com, bueno, doncs això, perquè a les vores costa a vegades una mica. De fet, hauré com d'aixecar el model per fer-ho, però bueno. Ho aneu posant per aquí entre aquestes pedres també una miqueta. D'acord? Llavors també a vegades em fico per aquí, perquè així trenques una mica amb la monotonia del color verd base, d'acord? I ara això ho aixecarem. Em ficarem per aquí. Vale. Llavors, això es queda així. No es treu l'accés, vale? Per què? Perquè es treu tota l'hora. Llavors, ara amb el més claret, agafarem i aquest puestos on veieu que l'herba està com més al mig, tampoc ens passarem gaire, aquest és el que més canta si et passes, vale? Res, un polsim. Veieu com ja queda tot? I ara ve la màgia. Per què? Perquè ara agafes el mitjà i li cardes per tot arreu. El mitjà a vegades també em queda amb trossets, perquè és com el que faig servir al final, i bueno, però si no el torneu a tamissar. Per sobre de tot, O sigui, aquí no tingueu por. També veieu que estic treballant sobre una fusta, doncs si teniu paper de diari, un cartró, qualsevol cosa d'aquesta, sempre és molt útil, perquè òbviament tot això es pot i s'ha de reaprofitar, vale? Té un temps de treball, que no és gaire lent ni gaire ràpid, és el seu ritme, però quedarà superbé, ja ho veureu. I com veieu, ni aquí, o sigui, ni aquí, ni aquí estic treballant. Per què? Pel que he dit, perquè aquí continuaré fent cola blanca fins fer-ho a tot vol. Vale? Doncs ara fem la màgia, que és fer-ho caure. I veieu quina passada? Com queda? Ara això després fotrem una foto i quedarà que flipes. I si hi ha algun puesto que no ha quedat, doncs ara aprofiteu i repasseu. Vale? Sobretot aquí, de cares a la muralla i tot. Llavors, aquesta part que s'obre, on te l'heu de ficar, és el tàper del verd mitjà. D'acord? Doncs bueno, l'acabo i us ho ensenyo. Doncs bueno, com veieu, ja tenim la capa feta de gespa. Ha quedat fantàstica. Vale? Per les dues bandes. Veieu? Finíssim. Doncs així es fa el flocking. Ara acabarem de decorar, perquè el flocking no és al final. Jo faig servir Clump Foliage del Dark Green i el Medium Green. Faig una gota de cola blanca per aquí, es col·loca. Vale, ara us faré una demostració, que és com sempre està bé tenir paletes, vale, per ficar la cola blanca. Doncs res, cola blanca, agafem un pinzell d'aquests xustes i el mateix, on vosaltres creieu que sortirien els matolls. Solen sortir, per exemple, aquí a les cantonades. Vale, fiqueu una bona gota perquè ha de fer bon contacte. També solen sortir aquí, prop de les pedretes. Vale? Sempre és puestos on hi ha pedra, on no sol tocar el sol. Allà és on sortirien. Vale? Llavors res, fiqueu trossets. El Clump Foliage, la part bona que té és que és molt trencadís i el podeu trencar. Veieu? Són aquestes coses que ho podeu trencar i col·loqueu una mica al gust. Aquest que és més gros per aquí, aquest el ficarem aquí. Ara agafarem un d'aquests del Dark Green i el fotrem per aquí. Vale?
I res, tampoc us heu de passar perquè, com sempre, quan decores coses menges més. I si després dius, hosti, aquí falta, doncs millor posar-ne que no treure. Perquè treure, igual que amb el weathering, després és bastant pinga. Perquè es nota molt i queda com el cul. Vale? Ara veig que poder per aquí també aniria bé. I per aquí també. Aquí un petitó. I aquí també aquesta cantonada. Vale? Llavors això. Una mica el medium green. Per aquí. I anar saltejat. Aquí tampoc tireu res, Si queden trossets petits, al final sempre en podeu acabar juntant. Això hi ha molta gent, hi ha tutorials a la gent d'Scratch Attack que t'ho ensenya a fer amb, jo què sé, amb tela de... Bueno, amb espuma i cola blanca i coses d'aquestes, però... Bueno, no sé, a mi el temps no em sobra, algun dia ho he intentat per fer algun color una mica... Ho he intentat fer daurat, per fer com uns arbres del Golden Ring, estil allò, i no em va acabar de sortir, però bueno, no sé, poder si teniu una mica més de paciència. Al seu tutorial això, que tenen com fer clone foliage o com fer bushes, crec que també li diuen, o sigui, matolls, en anglès. Llavors això, no sé, acabo de fer això i us ensenyo ja l'últim cas, que serà ficar fulles, vale? Perquè aquí també podria posar, com es diu, tubs, que tub és com gespa electroestàtica, però no a tot vol, sinó que en puestos concentrats. Sabeu què vull dir? Que és com fiques una gota de cola i fiques la gespa com electrificada i queda molt xulo, perquè són com matolls d'herba alta. El que passa és que per aquest tipus d'esteno jo no em faig servir, vale? No m'acaba de molar. Per mini sí, però per esteno no, perquè solia comprar un tipus de color, llavors ara que tinc les màquines i m'ho puc fer jo tampoc m'acaba de molar. Però, bueno, doncs així ho tenim i ara vaig a buscar les fulles, les posem i ja us passaré la foto de com acaba. Bueno, doncs ara per acabar farem servir les fulles de... Ah, si s'enfoca. Greenstuff Wool. Bueno, ara. Doncs això, per acabar de rematar el mateix. Jo abans, això són fulles de bedoll, vale? Llavors jo abans les comprava ja... O sigui, jo abans anava a un parc a agafar-les fins que quan ja vaig deixar de viure on vivia la meva mare em costava cada cop més trobar-ne, perquè bedolls no n'hi ha per tot arreu. I és una casa que es gasta molt. A part també ho has de separar del que són les... Com se diu? Com la pellofa, i trigues molta estona. No sé si hi ha alguna manera molt ràpida de fer-ho, com amb electricitat electroestàtica i tal, però bueno, que és un cunyàs, vale? Llavors, com fa falta molt per fer certs ambients, vaig dir, mira, vaig a provar de comprar. I vaig comprar, i t'ho juro que la millor compra que he fet en molt de temps. Llavors això, s'agafen, fiques un grapat, i més o menys com quedin, d'acord? Llavors el que sobri no ho tireu, òbviament, i ja està. Si no, també podeu anar xucant una per una i col·locant una per una, que també està bé, però bueno, no sé. Al final cadascú té el seu mètode. Jo abans ho feia una per una, però t'hi acabes també morint. Vale? I el mateix, el que sobra, al cim d'un cartró, i ho recolleu i recupereu per fer altres coses. Vale? També he vist gent que les col·loca així una miqueta i llavors tira com cola blanca humida per sobre, o fa com amb un xix, però llavors també suposo que corres com el risc de que es voli, però bueno, no sé. Doncs això, feu una mica com considereu. Doncs bueno, aquí està el resultat acabat, veieu? La nostra taula de joc està feta d'aquesta manera. Les fulles, els matolls, tot ha quedat perfectament integrat, veieu? Això. I, bueno, o sigui... Si llavors ho feu tot així, doncs tindreu una taula que fotrà molta patxoca, amb molta gespa, i que no és la gespa estil clàssic Warhammer electroestàtica del dimoni, que jo personalment no m'agrada gens. Llavors, bueno, això ha sigut com fer vegetació pel teu taulell amb el floc, la gespa ferroviària de tota la vida.